Vols saber o no? Ja tant n'és! Escolta'm, lota-les! No tinc cap ganes d'escoltar les teves mentides! T'equivoques! No tinc cap intenció d'enganyar-te! Au, va, calla d'una vegada, Shu, i concentra't en el combat, sents? No, ara no! Li he de fer entendre, sigui com sigui! Escolta, sé que el que vols és saber més coses de nosaltres. Busques respostes, oi que sí? Ja les tinc. Para! És inútil! Shu, desperta't! T'he dit que totes les coses del món són importants. I això no és cap mentida, sents? Una altra vegada? Shu, sisplau, concentra't! Les vides de la gent són importants. Però no és això l'únic que importa. Què? Mira al teu voltant. Mira al teu voltant! I ara, amb què em vens? Mira bé el món. Mira bé aquest lloc. Fixa-t'hi! Mira bé el món on vivim. Aquest verd. Aquesta varietat d'éssers vius. Gràcies a tot això, els humans podem sentir moltes coses. De fet, és gràcies a totes aquestes coses que els humans tenim sentiments. Aquest lloc on som ara és molt bonic. Per això no volia fer-lo malbé amb un combat. Les coses delicades són delicades. Les coses boniques són boniques. Les que m'agraden, m'agraden. I les coses que odio, les odio. Totes aquestes coses, aquests sentiments, ens els ha ensenyat aquest món. Aquest món. Potser a vosaltres us sembla que els humans som uns éssers estúpids que només lluitem. Però també tenim el poder de sentir moltes coses. És el poder que ens ha donat aquest món. Si vosaltres destruïu la humanitat, totes aquestes coses desapareixeran del món per sempre. No t'interessa saber per què el món ens ha donat els sentiments? Per què ens ha donat la capacitat de sentir? És aquesta la resposta que busques, oi? Si és així, sisplau, no mateu a ningú més a partir d'ara. Falòrnies. Llavors, per què lluites, tu? Per què continua havent-hi guerres? A veure, tot això és conseqüència del camí que heu triat. No ho oblidis. Llavors pretens que calli i esperi tranquil·lament que s'acabi tot? De la mateixa manera que els éssers superiors no ens coneixeu bé, segurament nosaltres tampoc us acabem d'entendre. Però que per això decidiu que som dolents i que ens heu d'eliminar? Sincerament, tu creus que està bé? Segur que era per conèixer-nos millor que ens heu fet totes aquelles proves? De debò et penses que heu entès alguna cosa dels humans? Digues! Llavors, per què continues buscant respostes si es pot saber? La decisió ja està presa. Què, ja estàs content? Vinga, doncs, posa-hi una mica de ganes! Som-hi! Espera, drac blau! Què? S'ha acabat. Que bonic.
sento, se m'ha fet una mica tard. Com ha anat? Al final no hem arribat a cap conclusió i potser no he entès el que li volia dir. Però m'ha semblat que deia una cosa com que bonic. Anem, Prímula. Sí. Toco et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què. Has intentat tancar ben fort la porta entre tu i jo i vull les teves mans que em prenien suaus i grans. Les vull tenir un cop més com a